expressar totes les meves emocions, d'acord? Totes, n'hi ha moltes, no? Una podria ser aquesta emoció que em fa plorar. De vegades que vens arrissats, ja està. Vale, ara el meu pare és molt seriós, com tu. I està menjant, estava dinant. Sí, és dinant, menja. Sí, està menjant, mirant la tele i està mirant coses, notícies serioses, no? No riguis, senyor comiendo. I li vaig dir, amb la guitarra, I jo tocava una mica la guitarra, molt justet, 4 acords, però ara la llegiré, perquè cantada seria una altra cosa. Llegida. Tu escolta només, Pasaron los años, tu nene ha crecido, los papeles han cambiado, querer ya no existe, poder ya no sirve, pensar, hacer es lo que vale. Se pasa de todo, no se entiende nada, aún sin saber lo que pasa. Oyes, ¡qué gamberro! No tienen vergüenza. Pero ¿por qué no te callas? Entiéndele, ayúdale, comprende sus cosas. No dejes que tu vida influya sobre él. Ayúdale, papá, entiéndele, comprende sus ideas. No pretendas tú ahora cambiar su forma de ser. Padre, nuevas ideas contrarias, que estamos en los 80, que tu pasado no es nada, es como el agua estancada. Intenta comprender a tu hijo. Prepárate, papá, porque esto va a cambiar. Viejas costumbres que marchan y nunca más volverán. Gràcies, però el meu pare no va aplaudir. El meu pare, ara li diré el que ha de fer, perquè ell no ho sap. Però ara podeu parlar. Anem a interpretar una miniobra que durarà 10 o 15 segons a l'Iker i jo, què és el que va passar quan vaig acabar de llegir-li, de tocar-li aquella cançoneta, que era... Bueno, després us la canto, Després us la canto. Vale, papa, mon pare dinava, menjava. No va deixar de menjar en cap moment, pràcticament, quan tu consideris pares. Papa, ¿te ha gustado? Espera, estan parlant. Marc, escolta un moment, això és molt guai, escolta. El que em va dir el meu pare, Marc, escolta. ¿Te ha gustado, papá? Lo has escrito tú. Lo has escrito tú. Sí, lo he escrito yo, papá. Me ha gustado mucho. No dejes de escribir. I jo. I el meu pare? Una mica de brillo. Una mica de gas. Però res, perquè ell era un home. Ja sabeu que els homes ploren, no? Això l'any 79, avui dia és normal perquè afortunadament hem evolucionat com a éssers humans, no? I els homes, doncs, els nois, els homes, a mi no em fa res expressar totes les meves emocions, d'acord? Totes, n'hi ha moltes, no? Una podria ser aquesta emoció que em fa plorar. De vegades plorar de content, oi? Sí, de tan content que estic, de tan emocionat, puc plorar. O de vegades plorar de pena, de ràbia. Però el meu pare aquell dia, doncs, la porta del seu corazoncito es va obrir una mica i a partir d'allà, vulguis o no, va haver-hi un petit canvi. Un aplaudiment per l'Iker que...